I ara mateix la líder de Ciutadans a Catalunya, Lorena Roldán, ha exposat el seu punt de vista sobre aquesta qüestió i moltes altres. Per exemple, que el seu partit hagi arribat a un principi d'acord amb el PP per anar junts a les eleccions a Euskadi. No ho ha aconseguit a Galícia. Inés Arrimadas diu que de moment, però que insistirà, però anem a pams perquè se'ns acumula la feina. Sí. Comencem per la carta del president Torra al president Sánchez. Senyora Roldán. Doncs jo crec que aquesta carta posa de manifest alguna cosa que nosaltres des de Ciutadans fa molt de temps que venim advertint. Això no és cap taula de diàleg, això al final és una taula de xantatge, perquè ja hem vist el que el senyor Torra vol parlar en aquesta carta i ell, a més, ho expressa de manera molt clara i diu que vol parlar de l'autodeterminació i que vol parlar de l'amnistia. Aquests són els temes que preocupen el senyor Torra. Jo crec que això podria ser un diàleg si en aquesta taula es comptés amb tots els catalans, estiguessin representats tots els catalans. No és el cas, perquè ja sabem que el senyor Torra només representa a una part de Catalunya. Podria ser una taula de diàleg si l'interlocutor no fos una persona que estigués en la situació en la que es troba ara mateix el senyor Torra, que està inhabilitat i ha estat condemnat per la justícia, i podria ser una taula de diàleg si en aquesta taula es parlessin i es busquessin millores per les situacions d'emergència que estem vivint a Catalunya, que tenim tots els indicadors socials amb dades molt alarmants, però no. Res d'això és el que està passant en aquesta taula, tot el contrari, i a més és que el senyor Torra ens ho deixa per escrit i de forma molt clara, dient que a ell només li interessa parlar, en definitiva, de com i quan separar Catalunya de la resta d'Espanya. Per tant, jo insisteixo que el senyor Sánchez no pot continuar legitimant ni el senyor Torra com a interlocutor vàlid, ni tampoc pensant-se que quan parla amb el senyor Torra està parlant amb tota Catalunya, perquè s'està deixant al carrer o s'està deixant fora a tantíssima gent, tants constitucionalistes a Catalunya, que estem cansats ja d'aquesta situació, que el que volem és tancar aquesta etapa de procés que no ha portat res nou i encetar-ne una nova, però si l'interlocutor és Torra, això és impossible. Vostès insisteixen que el president Torra està inhabilitat per la justícia, però vostès saben perfectament que el president Torra ha presentat un recurs i que s'està a l'espera que aquest recurs prosperi. Mentrestant, doncs, com qualsevol persona que ha estat condemnada per un nivell de la justícia, fins que no acabi el recorregut, no es pot dir que la inhabilitació o la condemna sigui del tot efectiva. La condemna és cert que no és ferma en aquest sentit, però aquí hi ha una peculiaritat, i és que el senyor Torra és una persona que ocupa, o ocupava fins fa no res, un càrrec públic, i aleshores aquí opera la LOREC, la llei electoral, perquè ell és un càrrec o era un càrrec públic. I aleshores hi ha un article de la LOREC que precisament parla d'aquesta circumstància i diu que no cal que la sentència sigui ferma. Per tant, és el cas en el que es troba el senyor Torra. Una sentència que, tot i no ser ferma, com que és per un delicte considerat contra l'administració, com és el delicte de desobediència, i a més la condemna porta aparellada la inhabilitació, que és un dels requisits que posa aquest article de la LOREC, doncs això fa que automàticament el senyor Torra perdi la seva condició com a diputat del Parlament. I no és una cosa que digui Ciutadans, això ho ha dit el Tribunal Superior de Justícia, la Junta Electoral, fins i tot el Suprem, i no només això, sinó a l'última instància ja també la Mesa del Parlament, que no li va quedar una altra que acceptar aquesta resolució judicial i també una resolució administrativa. Per tant, el senyor Torra ha perdut la seva credencial com a diputat i, com tothom sap, el nostre Estatut d'Autonomia requereix que per ser president de la Generalitat cal ser també diputat de la Cambra, que és una circumstància que, insisteixo, el senyor Torra ja no compleix. Per tant, ara mateix el senyor Torra, insisteixo que no pot ser un interlocutor vàlid. Jo, per mi, fins i tot, aniria un pas més enllà. Abans d'aquesta condemna, el senyor Torra ja no estava habilitat, fins i tot moralment, perquè ell mateix havia renunciat ja a defensar aquesta altra part de catalans, la majoria de catalans, que evidentment que ens sentim catalans, perquè jo, per exemple, no voldria ser de cap altre lloc, però també em sento espanyola i no vull deixar de formar part de la resta d'Espanya. I com jo, tantíssims catalans, perquè insisteixo, a les darreres generals hem tornat a veure com som majoria. Per tant, el senyor Torra ja no estava habilitat per ser l'interlocutor vàlid abans d'aquesta condemna i ara molt menys quan fins i tot ja ni tan sols pot continuar al capdavant de la Generalitat. Aquesta és la posició, d'altra banda, també tradicional de Ciutadans. Creu, doncs, que avui les coses estan més embolicades que ahir a partir d'aquesta proposta de seure el dia 24, que és l'única data, curiosament, de la setmana entrant que no li va bé al president Torra? Bueno, jo ja no vull entrar en aquestes picabaralles que tenen el senyor Sánchez per una banda, Esquerra Republicana, perquè el senyor Aragonès sembla que sí li va bé la data i que vol deixar-se ja de romanços, per dir-ho d'alguna manera, i asseure's en aquesta taula. Jo crec que aquí estem vivint una batalla, o estem assistint a una batalla entre l'independentisme, entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya,
Catalunya, perquè no ens oblidem que ocupen el mateix espai electoral i, per tant, doncs, davant d'unes properes eleccions, pel que sembla, doncs estan en aquesta cursa allà per veure qui és més independentista de tots, no? I jo crec que respon a això, a aquestes picabaralles que hi ha dins de l'independentisme i, a més, aquests interessos que tenen ara Esquerra Republicana i el govern del senyor Sánchez, perquè que ningú s'oblidi que són socis, que el senyor Sánchez necessita Esquerra Republicana. Cada vegada que el senyor Sánchez vulgui aprovar qualsevol cosa al Congrés dels Diputats haurà d'anar a picar a la porta d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana ho sap i, per tant, doncs, se n'aprofitaran d'aquesta qüestió i crec que ja ho estan fent. A propòsit de la deslegitimació que vostè diu que té el president de la Generalitat, el PP ha presentat una querella contra Torra per usurpació de funcions. Però vostès diuen tot això, però no han presentat cap denúncia pública ni cap querella. Pensen fer-ho? Nosaltres, fins al ple de la setmana passada, realment el senyor Torra no havia actuat encara com a president. Per tant, nosaltres el que no farem serà posar la bena abans de la ferida i hem estat esperant a que es portés a terme aquesta qüestió. L'altre dia ja va participar en la sessió de control. Nosaltres el que hem fet ha estat anar al Tribunal Constitucional a posar un recurs d'empara perquè l'altre dia no vam poder fer la sessió de control com a nosaltres ens hagués agradat. És a dir, al final et veus obligat a tenir d'interlocutor a una persona que, insisteixo, ara mateix ja no representa a la Generalitat. I, per tant, nosaltres en aquell moment considerem que es van vulnerar els nostres drets com a diputats de l'oposició i, per tant, el que hem fet ha estat posar un recurs d'empara per aquesta qüestió i, per una altra, sí que estem estudiant aquestes possibilitats que tenim, no només legals, també fins i tot dins del propi Parlament. Jo crec que el senyor Torrent el que ha de fer a dia d'avui és iniciar ja una ronda de contactes per veure si es pot investir una altra persona, si hi ha consens per tenir un altre senyor que pugui ocupar, o senyora que pugui ocupar la presidència de la Generalitat. Estem estem estudiant aquestes accions, però el primer que hem fet ha estat aquest recurs d'empara perquè, evidentment, se'ns està privant d'un dret que nosaltres tenim com a diputats. En qualsevol cas, quan li demanaran al president Torrent o quan elevaran aquesta sol·licitud al president del Parlament per una nova ronda de contactes per buscar una alternativa al president Torra? Doncs m'imagino que en els propers dies, insisteixo, que estem mirant quina és la via que pot ser més efectiva, perquè al final sí que ens fem un fart de treballar, però no té un reflex immediat i sí que estem estudiant el millor camí en aquest sentit i sobretot jo insisteixo, nosaltres el que volem d'una vegada per totes és acabar amb tot això. Sempre li pregunto, i crec que ja ho he explicat aquí alguna vegada, sempre li pregunto al senyor Torra que em digui una sola mesura que hagi aconseguit que sigui bona per tots els catalans, que l'independentisme en tots aquests anys de procés hagi aconseguit per tots els catalans. I mai em contesten perquè no han aconseguit absolutament res. I fins i tot, ja no només pels catalans que no som independentistes, sinó fins i tot pels seus propis votants, pels seus propis electorats, perquè els hem promès moltíssimes coses però no han aconseguit cap i jo crec que potser cal fer una mica d'autocrítica, una mica de reflexió i dir, escolti, per aquest camí no estem arribant enlloc, estem patint moltíssim, tenim, com deia abans, els indicadors socials pel terra, les pitjors llistes d'espera, gent que té aprovada la seva ajuda de dependència però que no la cobra, pobresa infantil que va en augment, 20.000 nens que estudien en barracons. Per què no ens posem a treballar en tot això? Aparquem ja d'una vegada per totes aquest projecte que és un projecte fallit i tirem endavant. Nosaltres estem en aquestes, és el que volem. Crec que per això la millor solució no passa ni tan sols per investir un altre president, que no ens enganyem, serà també del sector independentista, perquè ara mateix sumen majoria dins de la cambra, sinó que la solució seria anar a unes eleccions i intentar que per part del sector constitucionalista puguem sumar unes comes per acabar d'una vegada per totes ja amb el procés. Però en aquestes properes eleccions, quan hagin de ser, segons les enquestes publicades fins ara, vostès sembla que no podran revalidar la victòria de fa 2 anys i mig. Bueno, veurem què passa. Nosaltres no tirem la tovallola en cap moment. Jo crec que també les enquestes al 2017 no ens donaven aquests resultats tan bons. Sí que és veritat que eren una mica millors que les que estem tenim ara, però jo crec que tenim camí per endavant per treballar. Estem intentant també, com vostès saben, sumar esforços amb la resta de constitucionalistes, no només en formacions polítiques, sinó també amb entitats que treballen, i especialment aquí a Catalunya, en la defensa dels drets, dels interessos i de les llibertats, i crec que potser aquesta és la manera, no? Aquesta nova fórmula d'anar plegats per intentar que no es perdi cap vot constitucionalista. Nosaltres tenim aquí una llei electoral que no és proporcional, que fa que la gent tria a les urnes després no es tradueixi de la mateixa manera amb escons, i per tant nosaltres el que volem és precisament això, que puguem sumar tots els esforços dins del constitucionalisme, que no es perdi cap vot, i fins i tot que molta gent
gent que potser doncs, en aquestes eleccions té pensat no anar a votar perquè està desencantada, i no m'estranya per tot el que està passant aquí a Catalunya, potser doncs, amb aquest nou camí o amb aquesta nova fórmula doncs, és una manera també de seduir i d'atraure aquest electorat que potser, doncs, si no, es quedarà a casa. Però fixi's la paradoxa amb el que vostè mateixa acaba de dir. Segons totes aquestes enquestes i tots els treballs que es publiquen, aquestes persones que estan cansades, avorrides, aquestes persones que podrien abstenir-se, no serien precisament del bloc independentista, serien del bloc constitucionalista, que vostès diuen. Per tant, no serà perquè vostès tampoc no els acaben d'oferir una alternativa que vegin viable, que vegin efectiva? Doncs segurament que hi ha moltes raons per això, i segurament nosaltres tenim la nostra part de culpa, ningú ho fa de manera perfecta. No és una qüestió de culpa, senyora Roldán, és una qüestió de contestar a la pregunta: quina és l'alternativa de Ciutadans a sortir d'aquest conflicte? Doncs l'alternativa més enllà de criticar Ciutadans... legítimament, per descomptat, l'independentisme. Sí. Doncs el que li explicava ara mateix. L'alternativa de Ciutadans és buscar una fórmula que permeti que cap vot constitucionalista no serveixi. Per tant, com ho fem això? Sumant esforços. És que no ens queda un altre. Nosaltres, de fet, jo mateixa ja ho he intentat a nivell d'activitat parlamentària, amb un pacte que vam oferir tant al Partit Socialista com al Partit Popular, amb uns temes en els que vam detectar doncs, que possiblement podíem arribar a un principi d'acord. Després el Partit Socialista aquí ha variat una miqueta, però en aquell moment encara semblava que hi hauria aquest acord, i crec que és traslladar aquesta mateixa idea que havíem estat treballant a nivell d'activitat parlamentària doncs amb una possible convocatòria electoral. I per tant, insisteixo que crec que la manera és aquesta: anar plegats, posar allò que ens uneix damunt de la taula, buscar també doncs, aquestes complicitats amb aquestes entitats de la societat civil, que les tenim, i parlo de societat civil catalana, parlo de S'ha acabat, no m'ho vull deixar ningú perquè si començo a esmentar associacions, però que jo crec que tothom té identificades aquí a Catalunya, que doncs, estan lluitant precisament doncs, en la mateixa línia en la que lluita Ciutadans, denunciant els abusos del nacionalisme i, per una altra banda, doncs, defensant els interessos i els drets que s'estan trepitjant, malauradament, aquí a Catalunya. I crec que la idea és aquesta: anar tots plegats, i això molta gent ens ho demana pel carrer, poseu-vos d'acord, si us plau, perquè sí que és veritat que dins de l'independentisme, tot i que hi ha moltes picabaralles, quan arriba el moment sempre es posen d'acord. Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, quan arriba el moment de fer-li front a l'Estat, d'amenaçar l'Estat i de dir, escolta, nosaltres aquí volem la independència i farem tot el que estigui a la nostra mà per fer-ho, es posen d'acord. Doncs per què no ho fem també dins del constitucionalisme? Per què no ho fem també tots aquells que estem farts ja, que estem cansats d'aquesta situació, d'aquest bloqueig que estem patint a Catalunya, i ens posem d'acord i intentem doncs, buscar aquesta fórmula? Nosaltres hem fet aquesta oferta, de fet ho vam decidir fa un parell de dies a la gestora, ens hem posat en contacte amb aquestes entitats de la societat civil i estem intentant doncs, buscar aquest acord. Però vostè sap que els socialistes ja els hi han dit que no, i vostè sap que el PP s'ho està pensant. El PP s'ho està pensant a Catalunya, ha dit que sí inicialment a Euskadi, però també els ha dit que no a Galícia. Sí, bueno, el Partit Popular crec que potser està pensant més en els propis interessos de partit que no pas en els interessos de la ciutadania, i crec que l'actitud que estem veient a Galícia doncs respon a això, no? El Partit Popular allà es veu fort i diu, no, aquí mano jo, i aleshores doncs, aquí decideixo jo com ha de ser. Crec que és un error per part del Partit Popular, sobretot si mirem també doncs, les darreres enquestes que diuen que fins i tot que estem amb un grapat de vots de que el Partit Popular pugui perdre aquesta majoria i de tenir un govern nacionalista. Per tant, nosaltres doncs, encara tenim temps fins demà, que acaba el termini per la coalició a Galícia, i continuarem insistint. I pel que fa al Partit Socialista, doncs jo, potser més que interpel·lar el senyor Iceta, que m'he fet un fart de fer-ho ja, fins i tot amb la moció de censura ho vam fer, potser jo parlaria més de cara als seus votants, perquè estic convençuda que hi ha moltíssima gent dins del Partit Socialista que vol aquest acord, dins del Partit Socialista que està cansada ja de tenir governs nacionalistes que només estan pensant en els seus propis interessos i no pas en els interessos de la ciutadania, i que no entendran que el Partit Socialista, davant d'una possible unió del constitucionalisme, no hi vulgui formar part. Lorena Roldán, Ciutadans en directe en aquest programa, el dia que sabem que hi ha un principi d'acord amb el PP per anar junts a les eleccions a Euskadi, però no a Galícia. Els números són tan contundents com de vegades cruels, senyora Roldán. Vostès a Galícia no tenen representació en el Parlament Autonòmic, a Euskadi tampoc. Vostès a Galícia van treure a les eleccions d'abril de l'any passat 2 diputats per anar al Congrés a Madrid, però els van perdre les eleccions del mes de novembre. Per tant, tampoc no tenen representativitat ni interna ni externa en nom de Galícia, com tampoc en nom d'Euskadi. Vostès
imploren, permeti'm que utilitzi aquesta expressió, però és que escoltant les paraules d'Inés Arrimadas ahir, sembla que estigui implorant allò de por favor, un poquito de por favor, que deia l'humorista, en el Partit Popular. I el Partit Popular li diu, com vostè molt bé recordava ara, Núñez Fijo, escolti, jo tinc majoria absoluta, estic a punt de revalidar-la, per tant, què en guanyo d'anar amb vostès? I a Euskadi hi ha una altra qüestió, que és que hi ha una diferència substancial entre el Partit Popular i vostès. El Partit Popular no tan sols està a favor del concert i del cupo basco, sinó que en l'època més dura dels enfrontaments entre Aznar i Ibarretxe mai no va qüestionar això. I tots els opinadors i tots els experts i els analistes indiquen que un dels problemes que vostès han tingut per no tenir representació a Euskadi és precisament perquè són els únics que estan en contra del concert. Com llimaran aquestes diferències? Aconseguiran que el PP estigui en contra del concert o al final vostès diran en aquesta campanya electoral que també estan a favor del concert? Bueno, anem per pams. Anem per pams. A la primera de les qüestions que deia vostè, que la senyora Arrimadas semblava que... Sí, escoltem-la. Sí. Y yo voy a intentar hasta el último momento que podamos encontrar una fórmula para que esa fórmula constitucionalista, que no se quede ni un voto en las elecciones en casa o en las urnas sin tener representación, pueda llevarse a cabo. No és això un poquito de por favor? Bueno, jo crec que no. Jo crec que la senyora Arrimadas el que està fent és ser coherent amb la seva estratègia des d'un principi. És a dir, nosaltres, en el darrer moment de la investidura, ara en l'últim mes, nosaltres ja vam plantejar aquesta via 221 escons, la via Arrimadas que vam anomenar, que precisament ja parlava d'intentar buscar un consens tant amb el Partit Popular com amb el Partit Socialista. És a dir, ja era sumar dins del constitucionalisme per intentar frenar governs populistes i nacionalistes, com és el que tenim ara, malauradament, al nostre entendre, al govern. Nosaltres, per tant, el que hem fet és seguir amb aquesta línia, és a dir, per tant, coherència i, sobretot, responsabilitat. És cert que no tenim ara representació a Galícia i al País Basc, crec que en tot moment ho hem explicat així, però sí que és cert que tenim votants tant a Galícia com al País Basc. Què passa? Que tenim uns sistemes electorals que fa que aquells vots es perdin quan no arribes a un determinat punt. Quina és la idea, que era el que jo li estava explicant també aquí a nivell de Catalunya? Intentar sumar tots els vots constitucionalistes, que tots comptin, que no quedi cap fora. I, per tant, com ho hem de fer, això? Sumant esforços. És que no ens queda un altre. Per la qüestió que em preguntava vostè de la situació del País Basc amb el cupo, que nosaltres hem estat molt crítics, evidentment, jo crec que en el seu moment... Més que crítics, bel·ligerants. Bueno, crítics. Bel·ligerants. Recordo el senyor Rivera en tots els seus actes, quan liderava Ciutadans, en contra d'això, no? I ho continuem pensant igual, perquè per nosaltres un dels principis bàsics que crec que va en l'ADN de Ciutadans és defensar la igualtat de tota la ciutadania. I, per tant, aquí hi ha un problema de desigualtat. Sí que és cert que ja vam parlar d'aquesta qüestió quan vam fer el Navarra-Suma, no? Famós Navarra-Suma, que potser d'aquí ve tot això també, i ja ho vam declarar. Vull dir, al final, el concert, ens agradi més o ens agradi menys, està recollit a la Constitució, però sí que és veritat que nosaltres el que volem és que amb el càlcul del cupo, del famós cupo, hi hagi transparència. Demanem això, que hi hagi transparència, que hi hagi proporcionalitat, que segueixi els informes que tenim tècnics i, com a mínim, això, però, evidentment, ara no podem retirar una cosa que sí que està dins de la Constitució i així ho vam declarar ja amb el pacte a Navarra-Suma. El senyor Alfonso Alonso acaba de dir a Ràdio Nacional d'Espanya que ell creu que si hi ha aquesta coalició, les sigles del PP hi han de ser. Me gustan las siglas del PP, me parece bueno que el acuerdo que hagamos con Ciudadanos estén reflejadas en las siglas del PP. Bueno, jo crec que no serà un problema ni de sigles ni de noms, jo crec que això va més enllà de les sigles, insisteixo, que va més enllà fins i tot dels partits, que es tracta d'intentar posar fre a un possible govern nacionalista a Galícia i igualment al País Basc, i per tant crec que les sigles o el nom no seran un problema, almenys per Ciutadans. Senyora Roldán, de la mateixa manera que en el Parlament de Catalunya, amb tots els problemes que té la ciutadania i que avui es tornen a posar de manifest un mes després de
dels estralls de la Tempesta Glòria. Ara que veiem que els pagesos diuen, escolti, tots ens donen la raó, però ningú no fa res a favor nostre. Ara que sabem que els incendis de la Ribera d'Ebre del juny del mes passat, aquells pagesos que es van acollir als ajuts públics que van començar a poder cobrar l'1 de febrer d'aquest any, els diuen ara que si no els han invertit en una assegurança els han de tornar. I els pagesos diuen, escolti, l'assegurança em costa el doble del que em facilita l'administració. Ara que tenim també el cas de la petroquímica, ahir els sindicats, tothom en contra del govern de la Generalitat i en contra també dels empresariats. Ara que tenim tot això, resulta que al Parlament només es parla del mediador, com vostès denuncien, etc etc. Però és que el govern espanyol, o el control al govern espanyol, només es parla del Delsigate. No hi ha problemes més greus per la ciutadania espanyola que el famós Delsigate, que jo no dic que no s'hagi d'aclarir, em sembla molt bé. Avui hi ha la denúncia del diari El Mundo dient que el Ministeri de l'Interior havia previst que la vicepresidenta del govern veneçolà es pogués reunir, i per tant, però el Delsigate és el que ha de preocupar a la política espanyola en aquest moment, amb tots els respectes? Preocupa moltíssimes coses, sí que és evident que el tema del Delsigate és un escàndol, com una casa de pagès. No li trec valor, i sobretot l'actitud del ministre Ábalos, que jo no sé quantes versions porta allà, i cada vegada que ens explica una, doncs és pitjor que l'anterior. Ja li dic jo, cap problema. Però a més de veritat. Sí que és cert que hi ha moltíssims problemes que ens preocupen. Nosaltres estem treballant en aquests temes. Jo ahir mateix estava en aquesta manifestació que es va fer a Tarragona per la petroquímica, potser més que com a política, com a veïna de Tarragona, que estic molt sensibilitzada amb el tema, però totes les demandes que s'estaven fent ahir a Tarragona eren demandes molt legítimes, i jo crec que tenim l'obligació, evidentment, de posar remei i sobretot d'investigar què és el que ha passat aquí per saber on ens hem equivocat i què és el que nosaltres podem fer des del govern de la Generalitat i fins i tot què podem reclamar al govern d'Espanya. Nosaltres aquí hem estat treballant plegats amb la resta de formacions, i vull deixar-ho així perquè crec que és important explicar que en moments com aquest hem estat capaços d'arribar a acords amb les altres forces polítiques. Això no hauria de ser una novetat, però en aquest Parlament malauradament ho és. Hem tirat endavant aquesta comissió d'estudi per saber què és el que va passar, i hem tirat també endavant altres iniciatives, també, per exemple, amb els destrossos del temporal a la de la llevantada, sobretot a Terres de l'Ebre, que és un dels territoris més afectats. Nosaltres també hem treballat aquí perquè tenim un fons de contingència de la Generalitat que s'ha d'utilitzar per això, s'està utilitzant per unes altres coses, i crec que no, que tenim unes altres prioritats, que era el que jo li estava comentant abans. És a dir, aquí tenim urgències reals amb el tema de la llevantada, amb el tema de la petroquímica, amb el tema de la pagesia, que el dissabte mateix estaré a Lleida també, que em reuniré amb Masaja per parlar d'aquest tema. I no només això, sinó que també tenim problemes estructurals que van molt més enllà, que venim arrossegant en els darrers anys, com el tema de les llistes de sanitat, el tema de dependència, el tema d'educació, etc., que no s'estan treballant. Per què? Perquè tenim uns governs de la Generalitat, aquest i els anteriors, que estan centrats en un únic tema, que és com separem a Catalunya de la resta d'Espanya. I d'aquí no els treus. I cada vegada que tenen la possibilitat de parlar amb el govern d'Espanya, i ara mateix amb la posició que té Esquerra Republicana, que té la paella pel mànec i podria demanar moltíssimes coses per Catalunya, no ho fa. Pensa només en els seus interessos, en com treure el senyor Junqueras de la presó o en com aconseguir l'autodeterminació. Doncs és una pena. És una pena que tinguem uns dirigents polítics que quan tenen l'oportunitat de negociar millores per Catalunya no ho fan. Per tant, nosaltres per això diem, escolti, si vostès no tenen ganes de treballar per Catalunya, com el propi senyor Torra va arribar a dir, dient que ell no havia vingut aquí a gestionar una comunitat autònoma, si vostès no tenen ganes, deixin pas a aquells que sí que tenim idees, que sí que tenim ganes de treballar i que sí que tenim solucions per tota aquesta problemàtica que estem vivint. Una última pregunta. La Fiscalia recorre al segon grau a Jordi Cuixart comparant-lo amb un violador o amb un assassí. I està d'acord amb aquesta comparació? Mire, no he tingut ocasió de llegir aquest escrit que ha fet la Fiscalia, que en tot cas serà el jutge de vigilància penitenciària qui hagi de decidir. Jo crec que això és un tema molt delicat. Nosaltres som molt conscients de la situació que estan vivint aquestes persones que estan ara mateix privades de llibertat, com també estan privades de llibertat moltes altres persones que segurament van cometre un error a la seva vida, que segurament han tingut una vida difícil, que segurament ningú els va avisar tantes vegades com nosaltres vam avisar
a les persones que ara mateix estan en presó per tot el que va passar a la tardor del 2017, però que estan complint una condemna i que segurament les seves famílies també s'ho passen malament. Insisteixo que és una situació molt, molt delicada. Nosaltres el que hem demanat, precisament perquè hi ha altres persones que estan en les mateixes circumstàncies i segurament no van tenir ni la meitat d'advertències, que no hi hagi privilegis pel fet, o per a unes persones pel fet de que ara mateix estan en una situació bona en el sentit de poder negociar amb el govern d'Espanya. El que no volem és que hi hagi desigualtat en el tracte en els interns que estan en aquesta situació de privació de llibertat. I, per tant, jo mateixa, que sóc la portaveu de Justícia al Parlament, he parlat moltes vegades amb la senyora Capella i el que volem evitar és que hi hagi presos de primera i presos de segona i sobretot que sigui per temes de negociacions ara mateix amb el senyor Sánchez o amb el Partit Socialista, que jo crec que això per aquí no podem passar. Ara, que aquestes persones tenen els mateixos drets que la resta d'interns, només faltaria. En tot cas, és el jutge de vigilància penitenciària qui haurà de dir si es donen els requisits o no per accedir a aquest tercer grau. Nosaltres estarem molt vigilants, de fet ho vam posar en coneixement de la Fiscalia, perquè el que volem, primer, és que es revisi i es comprovi que realment es compleixen aquests requisits, per això que li comentava de la igualtat entre la resta d'interns, i sobretot també que no s'utilitzin aquests períodes o aquests permisos fora de la presó, per exemple, per fer de nou aquests els actes que els han portat en aquesta situació de presó, perquè si no, aquesta funció de rehabilitació que té, o que se suposa que té la privació de llibertat, no funcionaria. Senyora Roldán, gràcies per tornar al programa. Molta sort, bon dia i bona hora. Moltíssimes gràcies. Així hem arribat a les 9:39.